que estan vetllant per tot el procés electoral en els col·legis de tot el país, de totes les comarques. Gràcies a aquestes persones, els voluntaris de Junts, perquè han fet una gran campanya. Tot un orgull, han fet una campanya excepcional, amb molt d'esforç, amb un doble esforç, perquè hem hagut de fer la campanya a Catalunya, per tot el país, i també una campanya en positiu de mobilització a l'exili, aquí a la Catalunya del Nord, a Argelers, que hi ha hagut una mobilització massiva i, per tant, aquest doble esforç que volem valorar avui al tancament d'aquest dia electoral. Durant tots aquests anys, Junts per Catalunya, Junts, hem après a gestionar les expectatives i les expectatives de la nit electoral, que ja sabem que és molt diferent de com comença la campanya electoral a com acaba. I el que queda clar un cop més, i el que està clar davant les enquestes doncs, que avui apareixen, és que són molt diferents algunes enquestes que s'han fet aquesta última setmana, especialment la del 6. Un ànim més, el 6 es tornarà a equivocar. I finalment, un agraïment també a tots els servidors públics que han fet possible aquesta jornada d'avui amb tranquil·litat, però en canvi volem lamentar el nou caos de Rodalies, gestionat pel govern espanyol, que ha afectat a molts ciutadans i ha afectat un dret fonamental com és el dret d'anar a votar. Per això des de Junts hem demanat a la Junta Electoral l'ampliació d'aquest horari de votació a tot Catalunya. Ens acaben de comunicar que això ha quedat rebutjat. Lamentem, tard i malament, perquè s'acaba d'acabar la jornada electoral. Però tanmateix, la millor enquesta és l'escrutini, amb tota la confiança al poble de Catalunya, i més tard el president Puigdemont, doncs, quan s'avanci els resultats electorals, doncs ja sortirà fent les valoracions oportunes. Moltes gràcies a tots i a totes.